A l'Aina Grisó li van diagnosticar un problema al cor quan ella encara no havia nascut. L'han entrevistat per la Marató, així que suposem que una cardiopatia crònica i degenerativa deu ser algo heavy. Tot i això, ella mai ha deixat que això sigui un impediment per fer vida normal. És a dir, de follar, de drogar-se i de fer campana a la universitat sense tenir cap excusa més enllà de que de tant en tant toca. I això ens agrada. L'altre dia, quan ens vam posar en contacte amb ella perquè vingués al podcast, ens va llistar una quantitat desmesurada d'anècdotes situades entre el gore i el cringe. Llavors ens vam preguntar en qualitat de què vindria. La noia que burla la mort? Musa d'Antonio Machín que quan va escriure Corazón Loco? Bueno, la veritat és que la raó principal per la qual hem volgut tenir una conversa amb l'Aina és perquè és una apassionada de la música, la dansa i de totes aquestes coses que ens agraden al Magí a mi. I a sobre s'està morint també com nosaltres. Avui tindrà l'oportunitat de cantar fins que li falti l'aire, explicar-nos com d'insufrible és que la gent et tracti amb compassió i, si s'anima, d'ensenyar-nos la cicatriu tan característica que té. En breu sabrem si ens és suficient tant a nosaltres com als nostres espectadors per entendre qui és, què aporta i per què no l'hauríem de fer callar cada vegada que obri la boca. Els metges van dir que l'Aina no hauria d'haver nascut i que, en tot cas, no passaria dels 9 anys i mig. La setmana passada l'Aina va fer 19 anys. Nosaltres som el Magí Arbós i el Lluís Afonso i això és Diagnòstic amb cada caca. Ens podeu seguir a Instagram, TikTok, Twitter, YouTube i Spotify. Teniu els links a la descripció. Sense més preàmbuls, comencem. Benvingudes les dos. Hem parlat només de l'Aina perquè ens pensàvem que només venia l'Aina. Abans de tot, em vull cagar amb tu. Per què? Perquè jo m'havia preparat un programa per tenir una convidada i de cop m'emportes dos. Jo ara no sé, a tu no sé no sé per on encarar-ho, això. Vale, què fem? Que es presenti primer la convidada o la no convidada? Sí, suposo la convidada, ¿no? Ah, bueno. No, la no convidada. La no convidada, claro. Vale. Bueno, no pasa nada. Yo soy Meriem, mejor amiga de l'Aina. Mejor amiga. És un títol autotorgat o us ho heu parlat? No, està estipuladíssim ja això. Però fa no res que ens coneixem. Sí. O sigui, i com va sortir de que fóssim 4 avui? Escolta'm, el primer, mira cap al micro. El segon... Però la història! No, perquè em va dir, escolta'm, que perquè, Aina, has vingut des de Tortosa? No, estic a Tarragona perquè vaig estudiar a Reus. Llavors he dit, bueno, pues aprofito, vinc a Barna i luego me'n vaig cap a Reus a classe. Luego vol dir quan acabem just d'això, eh? Claro, sí, però un sube correcte. i baja. És que avui tenim tots bastanta pressa, crec. Sí. Però... Portem 3 hores intentant muntar el Sí, jo he arribat aquí a les 9 en punt. Bueno, la primera pregunta és com de guapo us sembla el DJ aquest que teniu aquí avui? Preciós, preciós. Sí. Un rotllazo? Té rotllazo, no? Sí. Això és important, eh? Per què creus que us hem convidat? A veure, jo suposo que una miqueta pues, per parlar del drama existencial que tinc. Però, Tens un drama existencial? Sí. Bueno, conviure en això per a mi és un drama existencial bastant graciós. Vale, doncs explica'ns què és això. Vale, jo tinc la síndrome Brugada, que és una cardiopatia degenerativa i crònica i el que fa és que altera el ritme cardíac i, bueno, te baila un mambo el corazón. Llavors, pues, el primer símptoma és la mort. I llavors, la majoria de penya, quan li diagnostiquen això, és quan ja s'ha mort i lo miren a veure què li passa i diuen, hòstia, pues tenia això, saps? I normalment això és hereditari. Però jo pues, soc l'única d'Europa que m'ho he saltat i mons pares no tenen esta malaltia. L'única d'Europa? Algo així, o de les molt poques, però vale. Sí. I és que m'he estat mirant, m'he estat documentant, perquè l'Aina surt a Google, si busqueu Aina Griso... Aina Griso o Griso, perdona? Griso. Aina Griso, si la busqueu al Google us sortirà pues, alguna entrevista que li han fet, has anat a la Marató, on més has anat? Catalunya Ràdio, a Tortosa, en plan, també així, entrevistes de les terretes i poco más, no us penseu. No, bueno... Però una de les coses que a mi m'ha suscitat interès i curiositat és que
La malaltia es diu... com es diu? Síndrome Brugada. Clar, però Brugada... Hi ha un senyor que es diu Josep Brugada, Sí. que és l'inventor de la malaltia. Claro, Ah, és se el la que va va inventar. descobrir. En descobrir. Clar. Inventar o descobrir? A ver, descobrir, no? Les malalties s'inventen o es descobreixen? És que no pots inventar una malaltia. Bueno, no sé que tingués molt mala folla. Ah, Bueno, no? pots inventar... et pots inventar el Covid. Bueno! Clar, el Covid és una malaltia que es va inventar, perquè no existia No existia i va passar a existir. I va passar a existir. Vale, bueno, però a lo millor ja existia i no ho sabíem. Bueno, llavors, implicacions en el teu dia a dia d'aquest síndrome de Brugada que tens. Tu has dit que el primer símptoma és la mort. Clar, com vas al metge i li dius, mira, tinc uns símptomes, a veure si em poguessis dir, pam, estàs morta, no? Com... No, a veure, a mi m'anaven controlant perquè jo des que estava a la panxa de ma mare ja van veure que la situació era una mica senyora aborta, perquè això no va bé. Llavors, bueno, pues no va avortar, gràcies mama. I llavors m'han anat controlant molt, però tampoc sabien què tenia. I van dir, tu no necessites un cardiòleg. Bueno, sí que és un cardiòleg, però van dir, busca un arritmòleg. I allí la van derivar a ma mare al Josep Brugada i me va mirar i va ser un, vale, esta xiqueta té això. I ja van començar com a mirar com anava i tal, i als 9 anys i mig me van ficar un marcapassos, però fins als 9 anys i mig era una mica no te vayas a dormir, perquè per la nit és quan el cor balla més encara, i dius, bueno, pues me voy a morir, saps? Ah, jo em pensava que la nit el cor és quan es calma. No. Bueno, jo no, en plan, jo me'n vaig a dormir i això com si me n'hagués anat de festa 4 dies seguits. Claro, llavors... Una pregunta, quina diferència hi ha entre un cardiòleg i un ritmòleg? Arritmòleg. Arritmòleg. Que és arrítmic, o sigui... Va per aquí. Vale. A ver, no sé, o sigui, jo suposo que són... I és que... una- Ah, és vale, una ja ho especificitat, entenc, clar, sí. és una especialitat Claro. de quan el cor no va a ritme. Suposo que sí. Entenc, no? Vale. Sí, clar, tu imagina una cardiopatia si tens un clot o... No, és que no, bueno, si el cor no et va bé, no?, i tens alguna cosa que el cor està deformat, doncs és diferent que el cor Claro. no vagi Clar. a temps. Jo, mira, estic pensant en la intro que heu sentit, hi ha una bateria de fons, la va gravar el nostre DJ que teníem aquí. Jo crec que el nostre DJ també necessitaria un ritmòleg, perquè a vegades se'n va una mica de tempo, però bueno. Això és greu, Lo Sí. que t'estan A mi dient. em fa por perquè ara mateix acabo de fer una cara d'enfadat, tio, que gràcies a Déu que tenim la porta tancada amb clau, que si no... Ja no vos gravarà més bateries. Doncs això, quina diferència hi ha entre cardiòleg i ritmòleg? Bueno, pues això, que te mira el ritme, suposo. Jo, per exemple, no tinc el cor deformat, no tinc cap anomalia a nivell físic, però sí que és veritat que a lo millor una altra persona pues, té un soplo, però ja està, i el cor li va normal i a mi no. En O plan, sigui, el teu cor és normal, el Sí. que no és normal és el ritme. Exacte. Vale. Vale, i tu sabries explicar una mica per què no va a temps el teu cor? Aquesta és la pregunta que no podem respondre, no? No, en plan... I el senyor Bugada, què és això? No, Uau. no, Lluís, Què és Lluís, això? un moment. A mi Dilo. sorpreses no. No, i això no és cap sorpresa. T'ho juro que això... Et vaig dir que no fotessis això. Bueno, No. Bueno, Vale, podem seguir, eh? No, perquè és que això ho va gravar el DJ ahir i ara té ganes de que tothom senti pues, el que va gravar i el bon bateria. Vale, que és. el DJ es quedarà sense que diguem el seu nom i cognoms, ni la foto, ni res. No veureu el DJ mai. Estarà a les sombres. Bueno, per on anàvem? És que em distreu. Vale, no, important. Jo vull saber, primer, com tu arribes a entendre el que tens, perquè tu una nena de 4 anys li dius, Clar. ei, el cor no et funciona, i la nena de 4 anys, jo què sé, es tira per En terra. quin o- moment comences a ser conscient de... A veure, jo crec que he sigut conscient tota la vida. Vull dir, des de petita, esta bateria m'està fent molta gràcia, xics. Bueno, jo des de xocoteta, en plan, que ja m'ho han inculcat. En plan, pues mira, Aina, tu tens això, és molt possible que demà no te despertes, tens este risc, però bueno. I llavors, Tu continua. Llavors, bueno, pues ho he anat paint en plan, vale, pues bueno, jo com una persona normal. Vull dir, crec que és molt més difícil quan estàs bé i de cop, pam, te passa algo, saps? I aquí ja, pues venga, Clar. t'hem d'implantar un DAI i tal, que jo que des de xocoteta és un, bueno, pues me puedo morir mañana, saps? Escolta'm, pots baixar-me una mica la bateria aquesta? Has De tingut veritat, m'està mai molestant. algun susto? O de A moment veure, ha anat tot... no se m'ha fluid? parat mai el cor, però sí que és veritat que... Moltes Adéu, gràcies! gràcies. Gràcies, Adéu. imbècil.
No se m'ha parat mai el cor, però sí que és veritat que algun desmaio, estic a classe, jo a classe aviso sempre de, mira, si me veus jalant, és perquè de cop, en plan, m'està passant algo i necessito que no me parles, simplement menjar, deixa'm assentar-me, respirar, camino, qualsevol cosa, però no me molestes. Perquè sí que és veritat que a lo millor estic aquí parlant-vos i de cop començo com... saps? En plan, me fa mal en veces. El cor. Sí, o sigui, és com a que noto rampes, és que això... No sé si això ho hauria de dir. A mi estic molt interessat en saber què sents, o sigui... Com se siente? Vale. Fes-me una metàfora, un algo, perquè ho pugui entendre. Vale, tu imagina't pues, que jo te vinc i te començo a pessigar tot el rato, però així com molt intensament i tu com a, bro, para, saps? Pues així com, o calambres, de cop te venen calambres i no paren, i tu com a... Bueno, pues què passa ja? I jo en això ja he après a viure, perquè vull dir, ara potser estic aquí parlant amb vosaltres i de cop, pimba, i jo segueixo parlant tan normal, saps? Vull dir, és algo que ja ho porto... Tu tens... Sí, però bueno, al final trobo que això m'està ajudant com a viure una miqueta la vida al límit. Hi ha moltes coses, però... Què és la vida al límit? Bueno, pues que a lo millor se m'acut alguna locura o algo i dic, bueno, va, pues dale, saps? Me puc morir demà. L'he encertat a la intro, perquè la vaig improvisar i jo no et coneixia, saps? I el Pues això és molt fort. El Magí em va dir, fes tu la intro perquè jo haig d'estudiar un examen per demà i em va deixar jo escrivint una intro sobre una persona que no coneixia de res. Això és fort, No, pues està L'he molt encertat? bé. Sí, Sí? Vale. sí, i tant. Vale. Està superguai. Ets un cabron. No, però jo l'únic que sabia és que Sap l'Aina delegar està una molta mica feina. boja. Està una mica boja, l'Aina. No, o sigui, aquí se li acudeix amb una ment sana d'agafar un dia tan tranquil entre setmana i agafar el tren o el bus, el que sigui que heu agafat per anar a gravar una merda de podcast i després tornar-se'n. És que ni dinem junts, ni no fem res. No. És pujar i baixar. No sé, doncs vaig dir, bueno, m'apeteix, està guai, doncs pujo i baixo. I ja, i com avui entro a les 5, doncs encara tinc una mica de temps. A què et dediques? Jo ara estic estudiant integració social, però, bueno, me dedico una mica a tot, a fer el burro, sobretot. Toco una mica el piano, canto, ballo, bueno, he ballat molt temps, ara m'agradaria tornar. No sé, faig una mica de tot, jo crec. A mi m'han dit, o he vist, que tu cantes i toques el piano professionalment. Alguna de les dues, com funciona això? A veure, jo faig algun bolito, rotllo, vaig a cantar a alguns llocs si ho demanen. Tocar el piano, doncs, bueno, jo en públic he fet les actuacions que havia de fer i ja no. Però perquè a mi això em fa molta vergonya, ho porto molt cap a dins i a la família sí, doncs, toco alguna peça, el que sigui, però no. O sigui, prefereixo per a mi, o fer-me les meues bases. Però grava-ho tot, això sí que t'ho demanaré, perquè tu imagina't que no ho tens tot gravat, igual ara et fa vergonya, però igual pot ser famosa pòstuma, saps? Home, no crec, Jo t'he dit que no crec. O ho podrem fer servir nosaltres per la... Sí, jo us puc gravar alguna cosa. O per les bandes sonores, perquè el DJ ens tiri coses, saps? Alguna de piano. Com la bateria. Com la bateria aquesta... Sí, però jo és que a mi m'agrada el Pau Escaler, que és un senyor que escala en gel i diu que s'ha de viure la vida al límit, que com t'estimes tan poc a tu mateix que no fas allò que més t'agrada fins a l'extrem, i a mi m'agradaria que m'expliqués una mica com veus a la resta de gent que no tenen la mortalitat tan a prop. Nosaltres mateixos, per exemple, jo... No és que no la tinguem tan a prop, és que no la tenim tan present, però vull dir, jo em puc morir abans. Sí. O sigui, qualsevol d'aquí ens podem morir abans que ella, saps? I no ho sabem, l'únic que no ho tenim present perquè no ens han dit, saps? Que tens... Tu creus que tens una perspectiva diferent davant de la mort que algú que no té una malaltia que li han dit que es morirà? A veure, jo crec que una mica sí, però també he de dir que jo crec que tots aquí som conscients de que, per exemple, ens podem morir demà, però el fet de que jo tingui més risc és com algo que me porta a fer més coses, no? A lo millor. Que a lo millor no, en plan, a lo millor per a mi la meva perspectiva és, mira, vaig a fer això, que em ve molt de gust i hi ha les conseqüències tal, i a lo millor tu feu encara el doble, saps? Sí. Això depèn molt de cadascú, jo crec, però sí que penso que m'ajuda a que se me'n vagi bastant la bola. I dir, bueno, doncs venga, sí, total. Jo, de fet, és que això és molt curiós i m'encanta explicar-ho. Vale, sí, als 14 anys, abans, quan tenia 13 anys, me van dir, bueno, la cosa està molt xunga, és probable que la pogués palmar. I jo, que havia començat a tenir parella, que estava a tercer d'ESO superfeliç, en plan, que guai la vida,
De cop me diuen això, jo, bueno, vale. I és que, de fet, m'ho vaig prendre en tanta calma que m'encantaria prendre'm un examen en la mateixa calma en la que me vaig prendre que me podia morir demà. Va ser espectacular. I llavors, bueno, la conversació en ma mare de la puedes palmar antes de que te fiquen el DAI, no sabem si arribaràs a temps. Què és un DAI? Un DAI és un desfibrilador. Vale, o sigui, abans anaves amb marcapassos. Sí, als 9 anys i mig me'l van ficar. I te'l van treure o li van treure les piles? No, me'l van traure. Jo aquí tinc una butxaqueta, me van traure el marcapassos i me van ficar el desfibrilador. Però ara, la recuperació, fills meus... Bueno, després vos ho explico. Total, que vaig tindre la conversació amb ma mare de te puedes morir mañana, què fem? Vam dir, bueno, pues fem el viatge de la nostra vida per si a cas no arribes a temps a que te fiquen lo d'ahí. A Mèxic. A Mèxic. Una setmana. Va ser tan guai. En plan, si és la destinació del viatge de la teva vida, em sembla molt bé, però jo no sé si se m'hagués acudit anar a Mèxic. Jo, a mi tampoc. Per què Mèxic? És que jo no ho vaig triar. Ma mare Ho va ha dir, triat ta vols mare. Sí. Ho va dir. Sí, però per a mi... Mama, però... Però ha sigut espectacular, perquè jo no m'ho esperava. Vull dir, jo dic, bueno, pues a lo millor la palmo demà a classe tan normal i punto. No se li va acudir preguntar-te on vols anar? A veure, m'ha preguntat si volia anar a Mèxic, però és que jo, òbviament, ja no però ho va decidir ella. Jo no vaig plantejar-me a 3 puestos on anar, perquè és que a mi ja em semblava bé. Vull dir, jo passar temps a un lloc diferent ja era algo que guai. Clar. Saps? Llavors no m'anava a ficar a triar. Què és el que més et va condiar anar a Mèxic? Los animalets que vaig trobar, los animalets que hi havia, que se diuen coatís, són una cosa tan rara. Escolta'm una cosa, com que està tan forta la música... Tu estàs sentint la música? A mi m'està No. Ara això ens va passar l'altre dia, no entenem ben bé per què, però de cop comença a sonar una música i al final sona una veu que és com un drogat que et demana 3 desitjos. Bueno, ara ho sentiràs. O no, perquè total, si l'àudio aquest de prèvia dura 85 segons... És que és una castanya, Qui prepara això? Al final és que acabem tornant a la conversa i llavors sona la... Pero estas horas que son, colgado. Madre mía, que tengo una resaca el 15, hermano. Pídete ya los 3 deseos que quiero volver a sobar, va. 3 deseos. Però què és això? Pues un geni de la làmpada que està fins al cul de cocaïna. No ho sé. Uau! Què forma acaba de semblar. Va, 3 desitjos. 3 desitjos? 3 desitjos. No sé. I el geni te'ls concedeix. Ser molt feliç tota la vida? Tota la vida... Quan és tota la vida? Tota la vida, hasta que me mori, jo què sé. Hasta que me mori. De partir d'ara fins que es mori. Exacte. Vale. És que este és lo típic desig que no te consideran, però dinerets, una miqueta. L'últim convidat va dir el mateix, no sé si ho teniu És que, a veure, sabeu què passa? Que mos ho han inculcat massa heavy, llavors pues necessito una mica de dineret. Vols demanar-ho? Sí, mira aquella càmera. No m'evito, per favor. No, és broma. No, demana. I així aprofitem, a veure si cau algo. I el tercer desig, no tinc ni idea. Molta salut. Molt bé. És una mica contradictori, però... Però és que molt bé, sí. Però molta salut dins el cap. Vull dir... I amb el que tens seria molt que agafis un constipat, m'entens? Jo crec que, bueno, a veure, però jo crec que un càncer ja no me toca. Per llei de vida ja no me toca, a mi. Exacte, no. Déu no castiga 2 vegades. Bueno, esperem. Descriu-nos un dia ideal a la teva vida. Un dia ideal? El dia perfecte. Vale, bueno. M'aixeco a l'hora que em surt del papo i decidixo quedar amb els meus col·legues, anem a prendre algo, sortim por ahí, coneixo penya random, però vaig anar-me'n de la bola, Agafem un avió, anem a Amsterdam... Amsterdam. Sí. Què hi ha? Que ja, no sé, bueno, moltes coses, no? A visitar, suposo. Fumes? Sí. Vale. Una miqueta. Vale. Una miqueta. Estar chilling, tornar, anar a un altre lloc... Hòstia, però tens 24 hores. Són moltes coses a fer en 24 pues hores. serà un dia de més hores. El teu dia ideal dura més de 24 hores. Exacte, claro, no me dona temps a tot. Anar a ballar por ahí... És que m'encantaria un dia ficar-me al mig del carrer en música a tope a ballar per la cara. A veure què passa. Jo crec que algun dia ho faré. Ets completament lliure de fer-ho. Sí, ho sé, però crec que encara m'ho impedeix una mica, No sé, me fa coseta encara. Però si et mors demà?
Molt bona qüestió. Però és que això, jo crec que tots hauríem de viure amb aquesta mentalitat, saps? Bueno, però... I si morim demà? Clar. Però i vosaltres què faríeu? Què faríeu? Si vos diuen demà moriu, sí o sí? Ara mateix, què fas? Hòstia, espera. Anar a la uni a fer un examen ja no. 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 Bueno, el Magí és capaç, però jo no. No, a veure... No, jo tinc clar que acabaria el dia tirant-me d'un lloc molt alt i estampant-me contra el terra. Tio... Primer, faria una rondeta de golf de 36 forats, vale? Lo primer. Després agafaria el cotxe i conduiria com condueixo normalment. Molt ràpid. I després aniria a escalar, faria una mica de rally per la muntanya i em fumaria un canuto mentre escalo. En plan, em pararia a mitja via i em faria un canuto. I un cop estigués dalt, igual em llegiria un llibre. Un llibre rotllo... Tu, jo també t'estàs flipant amb el temps, eh? Ja, després dius de mi. Bueno, no sé, pues... I miraria les estrelletes o alguna cosa, si és de nit. No sé, jo miraria el cel i Però si te vols respiraria estampar. fondo. Jo no deixaria... Jo Et deixaries el que créixer la tinc clar barba. és que jo em suïcidaria. Jo és que també... Perquè jo em vull morir guai. Home, si saps que és l'últim dia... Sí, però Clar. llavors ho faig més guai, no m'estampo. Vull dir, m'agradaria poder saltar d'un puesto molt alt, però que sàpiga que després no me faré mal, saps? Vull dir, no me vull morir No, clar, et estampada. rebentes el cap directe i ja no t'enteres de res. Què? Sí, No, però com... A veure, O sigui, jo el que volia dir és que el que no vull és morir intentant com rascar fins l'últim segon, saps? Clar. Vull posar jo el punt i final. allà, a punt de fotre la mossegada al kebab de l'Antonios. Allà, mort. No, això seria una llàstima. Exacte, doncs vas a... Per exemple, jo aniria a la Neto, que és la muntanya més alta dels Pirineus. Abans d'arribar al pic hi ha un pont que es diu el Pont de Mahoma, que té unes parets de 100 metres per banda i banda. Doncs aniria allà i a volar. Jo triaria aquest lloc. Jo hi ha una cosa, però, que ara hi estava pensant, que és quanta gent, si a mi em diuen que tinc 24 hores per morir-me, quanta gent he de saludar? De quanta gent m'he de despedir? Uf, és Ai, que jo ningú. crec que ja És no que me aquí està el despedixo, problema. Ningú. No me despediria. Però és que jo això ho he parlat amb tots els meus amics propers, en plan, si a mi jo sé que em passa algo, a lo millor aquell dia dic, bueno, mira, pues a aquestes 4 persones crec que tenen dret i els ho diré algo, però si no, jo crec que seria vaig a fer la meva vida i ja quan l'espitxe, pues te presentes al funeral si t'apeteix i fas una festa, i si no, pues no. Però no crec que me despedigués, la veritat. A tu t'agradaria que fessin una festa en honor teu? Sí, molt més que estar allí en plan... saps? Nosaltres estaríem convidats a la festa. I tant! Jo no conec de res, però bueno. No, però ara ja està. Sí, vale. Sona guai. Què és el que... Posem-ho al calendari. Però si no se Si no sap... se sap. Què és el que trobes més insuportable dels éssers humans? Que te tracten com... Ai, pobreta. Saps, quan jo explico Ho algo he posat així... a la introducció. Ja ho he vist i m'ha semblat tan espectacular, perquè és que literalment és algo que fa molta ràbia. A mi em Te fastidia tracten molt. com algo menys. No com algo menys, però sí que veuen que, pobreta, que no pot fer això, que no pot fer l'altre, i és com, a veure, pues tindré més limitacions, suposo. Quines? Fent esport me canso el doble que la resta de penya. Llavors és un rotllo, perquè jo educació física, algo que m'ho podia passar bomba, no m'ho passava tan bé. Perquè era com, vinga, el test de Cooper. I acabava hasta el monyo, saps? Però el doble, vull dir, jo a lo millor en 2 voltes ja estava com, m'he fatigau. Però que hi ha penya que té això i ho porta genial, eh? Jo hauria de fer una mica més, suposo. No sé. A veure, si has aguantat fins ara, deu ser que alguna cosa bé estàs fent. A veure, sí. Exacte. Però m'agradaria fer molt més, saps? Sento que m'he d'exprimir encara més. Ja ho descobriré més endavant. Vale. No sé, i és com que te tracten rotllo... Joder, saps? Quina vida de merda. Jo pensant, és que segurament la meva vida és molt més guai que la teva. Ho sento, ho sento. És que em fa molta ràbia, no puc. No sé. Mira, doncs, vols dir tu de la dinàmica aquesta que tenim portada? Sí, perquè, mira, tenim una dinàmica que fem que és, per començar, encara ja portem una estona i estem la mar de bé. Parlem una mica, la setmana passada vam fer videojocs, no? El convidat era de videojocs i vam dir quin videojoc ens sentim avui i per què. I aquesta setmana hem pensat, tenim 2 opcions per tu. La primera és quina malaltia et sents avui, la segona és quina cançó et sents avui. Quina prefereixes de les 2? Uau, trobo que la cançó. La cançó. Llàstima. Vale, doncs comences tu? Jo començo.
Uah. Jo avui no tinc títol de cançó, però qualsevol jazz melancòlic, perquè és que estic tenint molt poc temps últimament i trobo a faltar aquella part de la meva vida que sí que tenia preocupacions, perquè no estic parlant de la meva infantesa, que era un lloc molt tranquil, però quan... Bueno, sempre, qualsevol moment del passat en què sabia que estava bé i no me n'adonava, i jo tenia les meves vaines i estava preocupat i tot, però estava millor del que estic ara, o més tranquil, o més el que sigui. I ara porto uns dies que és com, fuà, tio, necessito descansar. Tinc unes ganes de pont que... Què fareu al pont? Jo encara m'estic planejant, però un dia sortiré per aquí a Barcelona, perquè jo també fa molt de temps que no surto amb els meus amics. Que guai. Jo faré una barbacoa a casa meva, perquè encara no n'he fet cap aquest curs i vull convidar la gent de tardes. Si estàs veient això i encara no t'he convidat, no, això és... No em convides? Vols venir? Sí, quin dia? Dimecres, vinent. Nosaltres mos acoplarem i no ho sabran. Vols venir dimecres? Vindrem, sí. Sí o no? Sí. Vale, doncs per barbacoa a Vilafranca vull convidar tot de gent nova i tal. El Loca està... El DJ... el DJ vol venir. M'ha escapat el nom. Doncs jo em sento, avui em sento, jo no seré tan profund com el Magí, jo em sento la cançó Tighter de Meghan Trainor, i per 2 punts. Primer perquè vull normalitzar que un home heterosexual escolti Meghan Trainor. I després perquè... Però algú li que aixequi el braç i algú li semblava malament que un home heterosexual blanc... Jo he sigut criticat, Jo he sigut criticat perquè m'agradi Meghan Trainor, pues, de veritat. Una hòstia. Sí, i segon punt perquè avui és un dia trist, perquè, o sigui, el temps... Sí, no acompanya, He sortit i dic, hòstia, ha plogut. I a sobre tot l'ambient de la ciutat es notava que havia plogut. Yeah. Jo és el primer dia que m'he posat jaqueta, aquest hivern. Primer dia. Doncs sí, i he dit, això s'ha de fer un contrapunt amb la música que t'escoltis venint. I he fet el contrapunt amb la Meghan Trainor perquè és Happy Flowers, així, música alegre, saps? Que guai. Jo sento que avui és la de Life goes on and on and on and on and on. I sabeu quina vull dir? No, has de cantar més. No. Perquè, no sé, però realment per les vibes de Yuppie Hey, saps? Perquè vull dir, anàvem la Meriem i jo de camí aquí, mos hem aixecat a les 7, en plan, 5 minutos más, i jo, venga, espavila, perquè no arribarem, bueno, la Renfe. De fet, heu arribat molt tard. La Renfe, pagamos. No, és que... El patrocini més random de la història, Renfe, tio, jo... L'única persona, de veritat, només hi ha una empresa que si em patrocina em suïcido, que és Adif. Si Adif ve i em patrocina, la gent de la Renfe, hermano, a mi me la suda que es morin. Jo els hi cremo els trens, si volen pagar un patrocini. És horrorós, de veritat. O sigui... No és que no vull obrir el tema, però vull dir, jo he estat 2 anys venint a Barcelona cada dia amb Renfe i... Muerte. Vaig acabar amb contractures. Gairebé amb una cardiopatia. D'hores al tren. O sigui, tantes hores, o sigui, imagina't. Sí, no, vius més al tren que a un altre lloc. Exacte. Literal, jo ara. La meva vida se basa en això, estudio al tren. Sí. És horrorós. I mira, ara només l'agafo una vegada a la setmana per tornar cap a Vilafranca i tot i així, durant els últims 4 caps de setmana, no ha fallat ni un dia. El tren, què passa? És molt heavy, que a mi també porto els últims 4 setmanes que en lloc de durar 1 hora em dura 2 el viatge. És que durant 4 setmanes seguides el tren que havia d'agafar no passa. No passa, ja, directament, no passa. He arribat a estar a l'estació de la Granada fins 2 hores. No piquis. Bueno, és que però a mi em passa, jo surto de classe a les 9 de la nit, tio. Surto de classe divendres a les 9 de la nit, vaig a buscar la Renfe, vale, va, els 5 minuts de retard, ho sabem que passarà, no passa res. O 10, o 15. Clar, però el problema és que se'm para el tren. Quan se'm para el tren, estic a mig camí l'altre dia amb uns putos canis, tio, de la Granada. Bueno, que te fiquen cançonetes allí a tope. Fumant allà, tal, i jo pensant, mira, jo em quedo aquí amb el meu llibre, jo aguanto el terreno, tio, i que em diguin el que vulguin. Em van demanar un cigarro 3 vegades, que si t'he dit la primera vegada que no, encara que tinguis una noia al costat mirant-te, no cal que m'ho tornis a preguntar. No. Jo l'altre dia estava anant cap a Tortosa i havia d'arribar a la mitja, vaig arribar a les 2, i jo pensant, i la meva família m'estava esperant, perquè anàvem a celebrar el cumple i tal, i jo, bueno, és que estic a 5 minuts, però és que s'ha parat aquí al mig, i no s'obri la porta, dic, si s'obri la porta jo salto, i ja, pues, I vas a peu. I me veniu a buscar aquí a les afores, però tampoc. I
no sé, 5 minuts de Tortosa i la impotència de dir me cago en la hòstia, tio. En plan, podria arribar allà i acabes de tardar mitja hora aquí parat per la cara. No sé. Molaria poder portar aquí a Diagnòstic el director general de Renfe i insultar-lo. Molt. Ei, que te venim a fer una entrevista i se fica així. Gilipolles. De quins cantants o artistes has sigut fan? Uau, és que això és una mica... Perquè el meu popurri de música se basa en masses coses. Vull dir, escolto de tot. Però ara estic en l'hiperpop, que flipes. Què és això? L'hiperpop és com pop, però molt rotllo distorsió i molt pum, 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 que sembla com tecno, però no és tecno, però és... És un rotllo psicodèlic. Tampoc. Sabeu qui és la Luna aquí? No. Oh, incults. Perdó. Sabeu la cançó de... Ens pots insultar. Septiembre, que mame el pit en la espalda, és la única que se sap tothom. Que habrá debajo de esa falda. No. Vale, esta també és molt xula, però no. Jolines, bueno, que no sapigueu qui és la Luna aquí. És que vos diré artistes que ni idea. També Cupido és un grup que m'encanta. És molt guai. Però utilitza, per exemple, molt l'autotune i coses així. És molt modernito. Però és que a mi ara mateix és el que me fico molt. I si no també... U2, una miqueta. U2, vale. Últimament m'està pegant fort. És el primer que conec. Canteu-me alguna cosa. With or without you. Sí? Sí. Vale. Es diu Molt xuli. YouTube, per exemple, podria ser que es digués YouTube. Bueno, ella ha dit U2. Bueno, és que me surt U2. És veritat, parla català o migra, perdó. Clar. Jo és que avui et deixaré. És un moment de dansar, home. Uau! Vale, han arribat els moments musicals. Las solteras, por favor, levanten la mano. Bueno, doncs ara, aprofitant que el DJ ens ha posat aquesta base així de com de la tiro de fons, doncs continuarem la fucking entrevista parlant amb de fons. Si vols començar a cantar, si veus que el ritme t'entra per les venes, pots respondre. I meteu-vos algo, podríeu començar vosaltres. És que podríeu fer algun dia algo així, Algo com? Rotllo què? Pues porteu unes maraquetes, vos fiquen una base així i vosaltres... I vosaltres aneu fent... Saps? Jo et poso les palmes, Si no cal, va. Espectacular, espectacular. Ens ho passem bé. Sí, però és que això en vam parlar amb un dels convidats, perquè els dos tenim background musical i sí que ens convindria en algun moment poder portar això al directe. Però també, mira, si algun dia fa un concert de Diagnòstic, saps que hi ha un grup que es diu Diagnòstic de música? Me sonava un munt, però no estava segura. És que el nom del podcast ve de que li vam robar un grup de música que tenia aquest. Sí, estem reciclant. Molt bé, sí. Bona labor. No sé, està inactiu, no? Sí, no sé que els follin, tio, els putos matats aquests. Uau! També ara pensava, a banda de la música també t'agrada el teatre. Sí, m'encanta. Però quin tipus de teatre? A veure, és que jo he fet lo bàsic de lo bàsic, és a dir, m'he apuntat a l'escola de teatre de Tortosa, allí a l'auditori, llavors pues, fèiem rotllo, he fet monòlegs, cosetes així. Sabeu quina companyia és de teatre? No. Ai, xics, sona companyia de teatre, sincerament. Bueno, el DJ fa teatre. Sí, vale, és que pues, jo vaig fer lo de Vull ser gran, que és una nena que diu, bueno, saps quin és? No? Jolines, pues és molt xulo. És que m'ha post 20 paus que no tenia idea de què és de teatre. Xics, que és bastant conegut a Catalunya. Bueno, vosaltres no ho sabeu, però... No, sí. És prou conegut. És bastant. Sí, no. Jo el DJ me'l crec. Ah, que sí, no m'estic inventant res. Escolta'm, DJ, tu saps que hi ha un botó que pots parlar, oi? No. Això se sent a la... Calla. M'encanta. Escolta'm, m'has enganxat el peu amb la cadira, Lluís. Que no puc treure el peu. Però ja. Mou la cadira. Té de teatre. No sé. Tornem a la conversa, sisplau. Vaig fer un monòleg... Que no puc treure el peu.
Ara ja està. Li has d'encallar la peu. Ja està. Uau. No, aquí avui no podem fer bromes. No sé, és molt interessant. També vaig fer una obra que era pues, una xiqueta menuda. Bueno, és que jo faig això. Espectacular, espectacular. Plou ja! Què passa ara? Pareu. Què passa? Espectacular. Teatre, que tampoc Ara, ningú coneix, ningú sap què és, ni ningú... No, jo et dono els cascos, té. Vale, dona'm uns cascos. Sí. Bones, em presento, sóc el DJ Lucas de Parellà de Selma aquí. Venia a dir-vos diverses coses, perquè a mi, jo he arribat aquí perquè aquest míster estudia amb mi i aquest míster em va dir ahir grava'm unes coses amb la bateria, arribo aquí i em critica la puta merda que li vaig fer a la bateria, quan jo havia quedat i vaig arribar una hora i mitja tard. No cridis que petes. Pots cridar, però... Mira, això també us volia dir, a tu t'he dit 50 cops que Ja. no passa Perdó. res, no passa res. I vosaltres no foteu cops. Aquí jo vinc tard, vinc estressat i... No, ho acabes de fer, tio. Què? Jo l'he sentit. Tenim dos convidades, hem de parlar d'elles. Bueno, amb ella no heu Amb parlat elles. encara, pobra. Si tens fam de... Però... Aquí critiquen el DJ, però què són aquests presentadors de merda? No, jo tenia un programa preparat per ella. Això, Sorpresa! És que a mi m'ha semblat L'art de la graciós. improvisació, tio. Jo ja fa una setmana que ho sé que vindrien Sí. les dos. Però saps com va sortir lleig, això? això, És que tio. això és molt fort. Està molt lleig. Com va sortir? Jo estava parlant amb ell d'això, pues, me fas temor, en plan, a veure què em pregunteu, tal, vale. I jo estava amb la meva amiga i li vaig dir, tia, vols venir amb mi a Barcelona i almenys m'acompanyes i així no vaig sola? Ai, pues vale, va, sí. Vale, va, pues jo li vaig enviar una foto en plan, ei, que vindrem les dos. I va dir, bueno, vale, li he de dir a Lluís, però li farem una sorpresa. Bueno, pues ja està. I ahir o abans d'ahir t'ho vaig tornar a dir, tu, sí, bueno, ja... Míriam, tu tens alguna cardiopatia que pugui justificar... o has vingut per venir? No, nada, para acompañarla y ya está. Amor loco por mi. Tens algú a dir? Algú que t'estiguis comunicant a sobre? Què opines? Què opines de diagnòstic? Ay, Callar, tio. Pues que son una mica locos perdidos. sí, un poco, Totalment. bastante. Alguna cosa, va. No. Hi ha alguna cosa que hagis volgut dir a milions de persones però mai hagis pogut? Wow. Uf, diría tantas cosas, la verdad. Tria'n una i la dius. Bueno, Va. la gente que pone música muy fuerte en el tren, ¿podéis Prou, parar? per favor, Esta existeixen mañana- los cascos. Escolta'm, tu allunyat del micro. Ja estan amb el TikTok. Amb el TikTok amb volum a tope. Sí, y con un idioma que no entiendes, o sea, y es todo muy raro. A las 8 de la mañana de verdad te hace falta poner música a ¿Qué tope. canción eres hoy tú hoy? Tú hoy, Ay, hoy. hoy a dormir. Sí, a dormir, a tener dulce sueño, sí. Tens Tengo molta mucho son. sueño. I Lucas, tu... Pots dormir, vull dir, no et mirarem malament. Sí, Si vale, va. si ara Però- comences a dormir, no et És que- Jo mirarem sí, malament. jo... Ui, espera't, que m'ha d'avançar aquesta. No, doncs marxa. Però, Ja va, estàs. a veure. Jo avui em Has sento perdut com una tota cançó oportunitat. punky, en plan, com una cançó com accelerada, arrítmica. Una cançó rítmica, jo diria. Jo en tinc una... És tallar. A veure, cançons rítmiques vaig a buscar, perquè jo és que en tinc una, tio. Cançons Ojo amb el arrítmiques. copyright, Ojo amb el Sí, copyright. que no faig res, però només et dic el títol, tio, però hi ha una cançó de punk que jo ho entenc. Mira, us llegeixo els noms dels artistes de la meva playlist de punk. Los de Marras, Escorbuto, Caos Urbano, Ignotus, Lendacaris Muertos, Hoy se arma, RPG7, Animales Muertos. Crec que és una d'Animales Muertos que comença una bateria i entren les guitarres i el baix i dius, vale, una cosa, podeu entrar a l'hora? Perquè és una cosa que la gent de punk els agrada fer, que és tocar malament, tio. Per què? Bueno, perquè no en saben prou i llavors toquen molt fort i diuen que és punk, però, saps? O sigui, la gent que es dedica... Bueno, no, perquè... Que... Ja. Ara m'estava a punt de posar un terreno pantanoso. No cal, però és hi ha molt de Bueno, punk. ja ho ha començat no dic ell. que tots els grups de punk, però hi ha molts grups de punk que fan punk perquè s'ha de tocar fort. Escolta'm una cosa, Lluís, primer. No hem parlat de Crim, que és un punk en català que està molt bé. I segona cosa, De què? Crim. Crims. És un grup... Crim. Ah, És un Crim. grup de Ah, punk Crim, en català. vale, Sí. Vale? És per fer-te callar. I després, que hi ha una cosa molt xula del Gràcies. punk, tio, que és igual que si toquen fort o no, però a mi m'agrada el punk personalment perquè totes les cançons tenen un tema en comú, que és estic enfadat. I tots estan enfadats. I després a la cançó t'expliquen per què, contra què, el que sigui, però gent que està enfadada. I jo sempre hi ha algun moment del dia estic enfadat, saps què vull dir? Tu n'hi ha algun Sempre? moment del dia?
sempre. Algun moment, no hi ha alguna que et fa enfadar quan puges al tren i dius puta Renfe? Sí, bueno. O no quan m'havia veus algú plantejat així, caminant però- lent davant teu pel carrer i dius, perdona, és que si Avui. deixes És de fer important És que avui- cagar-te amb la puta una vegada al dia, com Home, a mínim. això sempre. Sí. Però avui, per exemple, ja hem començat a aixecar-nos que si el tio rancio del costat... Mira, si està veient això, que sàpigues que t'he demanat perdó i m'has mirat en una cara de asco, que ojalà el karma te ho torne. Després, la penya en la música a tope, la penya caminant lento, i jo com a... Va, que tenim pressa. El Magí dient-me, va, corre. I jo... vaig una mica com pel metro, Cari. És que em canso el doble. Oh, quina ràbia que fas! No, Jo, la gent... Això és molt típic de dir, però la gent que... O sigui, quan tu puges a les escales mecàniques del sí, metro... heavy. La gent, per algú, es posa a la banda dreta, perquè la gent que té pressa pugui anar a la banda esquerra. Doncs hi ha certa gent, la majoria guiris, que es foten a la banda esquerra, o imbècils, que es planten a la banda esquerra i no es mouen, i tu t'has de quedar allà en plan, bueno, tinc pressa. I si aquesta gent que se'ns posa davant sapigués que hem de canviar les càmeres, provar les targetes, canviar les targetes, si sabessin tot això, jo crec que ens deixarien passar. Jo crec que a partir d'ara portaré un megàfon o alguna cosa, estaré trucada amb tu i mentre Tinc m'insultes que ho Avui Això. hem tingut sort que la Renfe ha signat... Que tens por de que vingui algú. No, hi havia una persona allà mirant-nos. No, avui hem tingut sort de que la Renfe hagi anat. Sí, Us ara hagi mira anat per allà. malament perquè hem tingut uns lius amb les Per càmeres, cal. amb les targetes, i hem canviat de càmeres 3 vegades, que si la Renfe hagués sigut puntual, que ja només de dir-ho ja És que no existe. no existeix, pues us haguéssiu estat aquí 3 hores mirant com muntar i Bueno, desmuntar. divertit. Jo tinc un dubte. Continuem parlant del cor o ho podem deixar estar? Jo és que No ho sé, tio. a tu et ve... Ai, no, Fluye, jo vull que m'expliquis fluye. alguna cosa rara del cor. Alguna cosa rara del cor? Esclar, jo conto que tenim una horeta de podcast i si volem fer una mica de cor, tornem al cor. M'ho estava passant molt bé, però... Vale, del cor. No sé, Alguna experiència? Ai, vale. Mira, jo, quan me van ficar al marcapassos, feia bastant, o sigui, mal. A ver, pues era molesto, saps? Passes de ser una persona normal a ser un poco cyborg, saps? Llavors, clar, quan me vaig notar aquí pes i tal, pues sí que era com a socorro. I, de fet, quan me van ficar el desfibrilador, el primer que vaig fer plena de morfina va ser me caurà la teta. Literalment, i vaig preguntar, tinc una teta més gran que l'altra? Perquè jo pensava que, bueno, pues que això influiria en lo tamany. Spoiler, no. Tens les dues tetes Sí, iguals. estan la mar de bé les dos, sí. Intactes. Vale. Estan ben proporcionades, no tens cap Bueno, això queixa suposo que sí. a nivell de... Vale. I saps si és una que la gent aprofita per fer? O sigui, quan a tu et poses el marcapassos, ja que t'obren, fas alguna cosa per allà o no? Hi ha gent que supera, ajunta dues operacions, marcapassos i implants o no? Ai, jo crec que no. Vull dir que primer una cosa i després l'altra, no? Però perquè és algo mèdic i algo estètic. Bueno, a mi em va venir un senyor que se veia que era estètic, en plan de cirurgia i tal, i que se li donava molt bé, i li van dir que vingués a la meva operació per a que la cicatriu se me quedés fineta i mona, que és el que tenen tots els meus companys de l'hospi, en plan, tenen una cicatriu moníssima. La meva també és moníssima, però tiene su esplendor de que és més gran. Pues perquè sí, no sé. Es veu? Jo és que la vull veure. La voleu veure? Sí. Va, a veure, si n'hi ha molta teta inclosa, eh? No, no. Eso es un privilegio. Vale. És que se Vale. veu poquet, però en plan... No, sí que es veu, sí. És gran. A veure... No sé si es veurà bé. O ja Allà. me dona la llum a O si no, tope. si vols apropar-te a la càmera o... Bueno, No, jo crec que ja podem fer un zoom, sí, vale. Bueno, i que si no, a la Marató Sur. Clar, plan, al vídeo. busqueu a TV3, bueno, a 3CAT ara, i... Jo li seguiré De quin dient any era la TV3. Marató? L'any passat. Ara és l'any passat. Sí, sí, no? Sí. Sí, l'any passat crec que va Que ser. eren malalties cardíaques. I, bueno, uns nervis, jo allí al plató, en plan, ara mira cap allà, ara mira cap allà, ara fes així i t'apartes el cabell. Socorro, per favor. Però molt divertit, molt divertit. Vale, lo que us estava explicant. Sí. Bueno, vale, va. Me feia molt, molt mal per la nit i jo li vaig dir a mon pare, papa, em fa mal, què faig? Vale, pues ara quan vingui la infermera mos preparem el que li hem de dir i que te xute algo. I així pues ja te quedes un poco grogui i ja estàs bé. Vale, pues tu ara quan vingui la infermera la cridem i tu li dius és que me fa molt de mal, me fa molt de mal. I jo ja preparant-me el papelón de mi vida, jo crec que no era per a tant o no volia assumir-ho.
I quan va venir la enfermera, mon pare me fa la mirada còmplice de te toca, mira que la xiqueta que no es troba molt bé, Aina, què et passa? I jo la miro mon pare, me quedo una mica en blanc, mon pare, bueno, és que li fa molt mal, i jo li faig, papa, no està bé mentir. I li faig, no me fa tant de mal, senyora, perdona. Mon pare en plan, le voy a arrancar el desfibrilador y lo que lleve puesto. Y bueno, la enfermera pues va passar de la nostra cara, òbviament. Llavors no et van drogar. No me van drogar. Llàstima. Bueno, però Era quan una lo gran desfibrilador oportunitat. me van dir, apreta aquí cada vegada que te faigui mal. Però jo crec que això és una mica placebo. I jo estava tot el rato així, apretant. A veure què passava. És que me feia mal, eh? Vale. Tu, No t'espès aquí. Sí. Et van donar una... Et van donar una... com es diu? Esperança de vida de 9 anys? No, és que no me donaven esperança no et de vida. donaven. No, en plan, era lo que surja. Vale. Sí. Hasta els 9 anys tenia més risc Vale. de morir-me. La meva pregunta és, com ha canviat la perspectiva, o sigui, la manera com veus la vida a mesura que t'has anat fent gran? No. Però cada dia que passa t'has de morir una mica més, o com va això? Sí, però saps què passa? Que ara és O com una que... mica menys, saps? Perquè si dius que la probabilitat era al principi... Claro, jo ara tinc com un suport, vull dir, si la palmo torno a viure, saps? Tu, si se te para el cor, te quedes Ja aquí. em quedo. Bueno, jo te faig un Mai o no? RCP. Eh? T'han desfibrilat? O sigui, No, en plan, he tingut com calambrazos i coses d'estes, però no... Calambrazos vol dir el cor et fa un calambrazo o el Suposo que li desfibrilador... arrea descàrregues per a que no se pare. Vull dir, abans de que arribi al punt de parar-se, li fa, espavila, saps? I llavors torna en si, abans de que arribi el punt de estendrem aquí. I tu imagina't que t'estic donant la mà i et fa una descargacita, tu creus que em passa la corrent o no? És molt bona pregunta, perquè sempre m'han dit, quan te passa això, que no te toquen, saps? Vull dir que... sí, eh? Claro, perquè a mi em fa cosa, vull dir, a lo millor me marca un Pikachu, m'estenc aquí, me veniu a ajudar, i jo porto això, faig raca, i jo acabo frita per dia, i tu també una mica, saps? Llavors, claro, jo vaig preguntar també que si a la piscina, si me passava algo, podia electrocutar tota la penya de la piscina. Clar, perquè l'aigua és conductor, no? Claro, però no, me van dir que no, que era molt bona pregunta, però que això no era possible. Vale. I jo, bueno... I la No, meva... no, jo- Jo li havia fet una pregunta Jo profunda no. de com li ha canviat la perspectiva de la vida. Super profunda. És que ara és diferent, perquè com ja sóc més gran, és com a que començo a ser més conscient. Quan sóc xocoteta és com yuppie-hey. Saps? I ara és yuppie-hey, però és una mica de... Però ojo. Me costa una mica més, saps? Però encara així no perdo l'essència. Jo crec que això estic molt contenta perquè segueixo una mica manteniéndome en mi punto. Però sí que és veritat que tinc més coses pessimistes. I abans això no em passava. Però bueno, això és llei de vida, eh? Jo crec que mos passa quasi tots. Però jo, amb això, el que em pregunto és, et val la pena treure't una carrera, el carnet de cotxe? El temps que inverteixes, sabent que hi ha més risc, tu imagina't que et mors demà, no?, i t'has passat els teus 3 últims anys anant cada dia a la universitat. Et sabria greu? Clar, és la pregunta de per què segueixes endavant? Bueno, perquè et toca, suposo, i perquè vull tenir una vida, vull dir. A lo millor me moro demà, a lo millor me moro en 10 anys, o a lo millor me moro Arribes en als 90, 80, no? saps? Exacte. Llavors, prefereixo tenir algo segur, que res és segur, i si no s'acaba, pues bueno, jo almenys hauré viscut fent algo i treballant-me algo i sent molt feliç, perquè també me toca ser feliç, saps? És quasi com portar una persona normal aquí al podcast. Exacte, sí, És que és una és que cabrón, soc una persona normal, un alienígena, sí, a saps? vegades- És que a jo vegades no falta convido, bastant el respecte. jo no Jo crec- convido jo crec que- persones normals. Però, bueno, Som especials. I ja està, ja podem continuar. Ja, sí? És espectacular. penses en la mort? És una que tens present? Sí, cada dia. Però perquè jo m'ho replantejo cada dia en plan, hòstia, mira, estic aquí i ara si m'agafa un hamacuco o si estic aquí. Jo, de fet, abans estava venint aquí, estava ben com ho estàvem muntant tot i jo pensant, com me doni aquí un parreque? A veure, jo al principi me començo a descollonar. Viral. Em destrosses la vida, eh? Ets un cabron. I on queda la moralitat i l'ètica? On queda? A mi em fots el dia, la veritat. I bueno, tu també, crec, eh? Bueno, jo ja no me n'enteraria. Vosaltres sí, ho hauríeu de patir més que jo. És que per això a mi no m'importa, perquè me diuen s'ha de morir tal del meu cercle proper i crec que és una putada. Jo crec que aquí estàs segura, perquè el nostre DJ és socorrista de platja
i et vindria aquí, et fotria un besazo i t'hi tornaria. Llavors ressuscito de cop, t'ho dic. Ara, Vinga, que torna. Ai, que tornarà a venir. Tenga. No m'ho crec. No dona Què temps. passa ara? Què vols? Costa't bé. Vosaltres dos us coneixíeu d'abans, no? Sí. Però jo vull saber de què, perquè jo li he preguntat a ell, no m'ho ha explicat com massa, jo he fet com alguna teoria, que no sé si és meva, o vull que expliqueu aquesta història. De què us coneixeu vosaltres dos? Us coneixeu molt? Senta't, home. A veure. No, espera, que... No, torna, que has de fer feina. Tens una feina a fer. No, mira, jo vaig estar vivint al pont de... Vale, m'espero que arribis al control. Vol saber aquesta història tan bonica. Vale, ja està. Doncs mira, jo era una temporada que vivia al Pont de Suert i estava sol i trist i deprimit, però tenia Tinder. I llavors em sortien tot de franceses i tal, perquè el Pont de Suert, el mercat de Tinder, ja us puc dir que si voleu lligar a Tinder no era el Pont de Suert en temporada baixa. Però de tant en tant apareixia alguna joieta i un dia que vaig anar a esquiar em va sortir l'Aina a pistes, vam parlar... I d'això ja deu fer 4 anys o així. Sí. I avui és la tercera vegada que ens veiem. Què dius? Quarta, segon... A veure, 1, 2... Ai. Tercera, Que has de potser. quedar molt malament, eh? No, No. No. molt malament. És la tercera vegada que ens veiem cara a cara i portem 4 anys parlant i jo ara mateix diria que som bons amics. Sí, jo crec que sabem moltes coses l'un de l'altre, en plan, així totxes. Falla susto, Maria. Bueno, ara tenim una... No, Lluís, és heavy, eh? És heavy. Va. Tenim una bateria de preguntes, tens 1 minut i 30 segons. No, 1 minut. Un minut, perquè l'altre dia... Un minut. Aquell va anar Un sobrat. minut. M'acabo de patillar. 1 minut per respondre les següents preguntes. Si les respons a temps, tindràs premis. Si no, te'n També. vas. Vale? Doncs va, començo jo. Tens germans? No. Quin és el teu talent amagat? Fer veuetes. Has tingut mai una ETS? No. Gat o gos? Gat. Combinat predilecte? Cubata. Jagger en Fanta, de llima. Pot ser preferir el llit? Uah. Com se diu el misionero, crec? Vale, sí. La pitjor mentida que li has dit a ta mare? No he fumat. Recicles a casa? Sí, Quan fa que no folles? una setmana. Artista preferit? Cupido. De quin color portes la roba interior? Blanc. Quan fa que no agafes el metro? Ara mateix. A quina hora vas anar a dormir ahir? A la 1 i algo. Localitat més infravalorada de Catalunya? Tortosa. Esport preferit? Ballar. Secret que no hagis dit mai a ningú? És un secret. Has vist mai un podcast sencer de diagnòstic? No. Molt bé. Quan ha trigat? No ho ha comptat. Bueno. Bueno, és Jo igual. que som una. Dóna-li el Però ho he fet molt bé. Ara el Magí t'ha comprat un regal per tu. Jo faig una cosa, no és una mostra del meu amor, però faig una cosa abans de venir al podcast, que és passo pel xino. I O sigui, com et pots imaginar, el preu del regal no és extremadament És que no elevat. el posa avui, tio. No posa el preu? No posa el preu. Hòstia puta, tio. Et dic que m'ha costat 87 cèntims. Vale. T'he comprat unes piles, ensenya-les a càmera, si us plau, per si se t'acaba la bateria Unes piles. del teu DAI i aquestes coses, pues que te les puguis canviar. Vale? Moltes gràcies. I Les canviaré demà. són AAA, però si no et van bé les pots fer servir per alguna altra Són cosa. recarregables? No. No. Hòstia puta, tio, t'hagués pogut currar Tu haguessis unes pogut piles currar, recarregables. tio. Que són del xino. Bueno, tia, segur que tenen recarregables també el xino. Espectacular. Moltes gràcies per les piles, són útils sempre. I l'última pregunta, va. Consell que donaries als joves? Un consell pels joves. Que està molt bé sobrepensar, però fins a un cert punt. Vull dir, no cal castigar-nos tant. Crec que la majoria de persones acostumen a castigar-se molt en moltes coses que a lo millor no tenen res a veure en tu, i si tenen a veure, treballa't, però no te castigues, no te serveix de res si no te fiques en pràctica els teus problemes. Saps què vull dir? Sí, autoflagelar-se, no? O sigui, Bueno. culpar-te tu mateix de... Per coses, bueno, o no, castigar-te. Sempre t'estàs Sí. castigant per qualsevol cosa i dius, bro, pues si te castigues tant, treballa't, interioritza. En plan, a poc, no t'exigis tant i ja està. El consells per treballar-se? Sí. Com et treballes a tu mateix? Jo parlo en mi mateixa moltíssim, abans En veu d'anar a alta? dormir... No, la veritat és que no. A vegades sí que parlo en veu alta quan estic Sí. rentant els plats,
Però sí. Ens pots fer una petita demostració? En plan, joder, Aina, avui això no ho hauries d'haver dit perquè no tocava, saps? Coses així. Però et contestes a tu? És com... No crec que me contesto més interiorment. Vale. Però per la nit, sobretot, quan medito, coses així, pues és com que tinc el meu moment per a pensar tot el que he fet durant el dia o coses que no em semblen bé de mi i a veure com les puc canviar. I això me sembla superinteressant, perquè al final així me coneixo una mica més. Aina, tens 4 minuts, vols cantar alguna cosa? No em feu això. Va, una mica de karaoke? Uf. Va. Jo vos puc fer veuetes. Fes veus. Pots triar la cançó i et busco un karaoke. Aquí Però ràpid. quina mania teniu... Mira, jo Jo vull sentir-te cantar. Si algun dia, quan ja porteu més capítols, me torneu a invitar, jo vinc a cantar. I només cantes, de fons. Vale. Et Sí, posem jo vinc allà, a fora de cantar. plano. Vos sembla bé? Vale. Mira, El Lluís no. necessito que em llegeixis això de manual, vale? Però amb la veueta que més et vingui de I gust. si ens vols fer una mica de publicitat... la També voz ho de tenim Siri. apuntat, això. Ho Si ens fica vol fer això aquí. publicitat, mira la càmera. Sí, ara... Diagnòstic, el teu podcast de confiança. Pots no tossir mentre fa això? Repeteix, Uau. sisplau. Torna. Diagnòstic, el teu podcast de confiança. A veure, manual. No, bueno, que ens llegeixi alguna que podem utilitzar. És que... Sí, molt bé. Vols despedir-te tu mateixa? Vale, i però com me despedixo? Mira, tens aquí el tancament. Bueno, L'has acabat, el tancament? clar que no. Voleu que... A veure, Vale. quin lema podria dir així per a que escolten diagnòstic que pugueu aprofitar? Un lema així... No sé, ara teníem... Què teníem? Lo de... El podcast on... Intentem explicar què mou a la gent. Podcast on intentem entendre què mou la gent. Però Podcast on intentem- és massa llarg, potser. Saps? Necessitaríem un eslògan més Escolta'm curt, una més cosa, jo és que sóc publicitari i el que no es fa és dir-me, tens ara mateix per dir-me una idea. Això no es fa, no funciona. Vale, bueno, doncs no, és com a tema per treballar en el futur, saps? Vale, és una Vale, una cosa, vols que em tregui roba i ho acabem ràpid i ja està? Vale. Què? Que digui alguna cosa, jo què sé, que Sí, digui digues alguna cosa. alguna cosa, no A sé, veure, m'agrada va. aquesta veu que tens. Què us puc dir? Això ho tallarem, A 300 metros gira a la derecha y después gira en dirección a Avenida de la Rapita. A veure, què més... Això ens és serveix el del d'algú. Google Maps, eh? Literal, Literalment. sí. O jo això ho faig DJ molt està al tren. plorant. El Ho DJ no faig s'ho molt. creu, el que acaba d'escoltar. Propera parada, Dóna'm el portàtil, estació per de favor, que Sants. vaig a fer feina. Mentrestant, jo començo a estudiar Ets un dret. cabron. Jo també tinc molta feina, que conste. Explica'ns una mica quina feina tens ara. Jo pues, he d'estudiar un examen de metodologia i és bastant terrible perquè encara no m'ho he mirat. Metodologia de què? Perquè hi ha moltes... Metodologia de com intervenir a, pues, jo que sé, per exemple, una família multiproblemàtica. I és com, bueno, pues he de fer una entrevista, Quin és observació... el primer problema i quina és la resta? En plan, si és multi? Bueno, pues jo que sé, los rols parentals que no siguen los adequats, que llavors deriven a que los xiquets tampoc van per un camí molt guai. Que no em va. Obre'm això, sisplau. Què Saps vols? el que et Ja vull està. dir o no saps el que et Tio, vull que dir? m'està explicant alguna interessant. A veure, Ja molt està, ja interessant, això no és res. Això. No sé. O sigui, de com intervenir una família que té Exacte, més però d'un jo ho problema. estic començant a aprendre, vull dir, tampoc te puc explicar aquí... Ara no podries arreglar-me... Sí, bueno, te puc dir És com... que jo... Bueno, Explica'm. Sí? Sí. Mira, jo estic al mig d'una separació perquè érem 4 companys de pis i una companya de pis... Érem jo, un amic meu, una amiga nostra i una altra amiga. O sigui, Vale. érem 2 nois i 2 noies. Doncs una de les companyes Que de guai. pis... Una de les companyes de pis ha marxat, ens ha abandonat. I la trobeu molt a Estic faltar. gestionant això, saps? Li i- podem dir que la trobem a faltar. Sí, et trobaré a faltar. Bueno, marxa aquesta setmana. Te trobarem molt a faltar. Mm. Plorem. No fa falta, però... No, a faltar el teu somriure. no sé si em pots donar algun consell de com gestionar això, com el que se'n vagi una persona amb la qual vivies i això. Uau, això és totxo, Pues, no sé, a veure. No tenien cap relació queda- sentimental, era la meva companya. Era la teva companya de pis, Sí, sí, sí. simplement. És per fer una mica el drama. Vale, bueno, tu l'hauries d'anar a veure i dir-li, mira, jo te trobaré molt a faltar, hem de seguir en contacte.
I ja, i així ella veurà que tu l'aprecies. Vale. I segurament és lo típic que se diu i no la tornes a veure en ta vida, o alguna festa coincidixes, però almenys que quede constància. Més, De... estàs enamorat? No. No, Vale. Aina, llegeix-me això que posa tancament amb una veu divertida i acabaràs tu el podcast, vale? a veure, Prepara tu bé, vale, doncs aneu parlant i m'ho llegeixo un moment. Vale. Lluís, què Què? t'anava a dir? Què m'anaves a dir? És el quart, no el tercer. Vale, és que sí, és que surt d'una plantilla, això. Persones de TikTok, seguiu-nos, doneu-nos like, compartiu. Ens hem gastat diners i no ens ha servit de res. Al final sí que ha servit. Com que ens serveix que ens gastem diners i ens en volem gastar més, ens aniria molt bé que ens en donéssiu més. Per tant, si voleu fer donacions o compartir... Pringat. Bizum, sisplau! Sisplau, necessitem diners. No, però al final de les targetes sí que ha funcionat. Sí, però els regals no es compren sols, m'entens? Jo sí que vaig al xino i no ens enganyem, vaig a lo barato, però m'aniria molt bé tenir una mena de subvenció. I també ens agradaria molt que rebre més feedback als comentaris a YouTube també, de, no sé, persones que us agradaria, o temes que us agradaria que tractéssim. O a les històries d'Instagram. O a Parleu, Twitter. Ens dieu què us sembla, Sí. o que ens diguin què els hi sembla. Però ens agrada molt que la gent ens digui coses. És que estem Interacció, una mica interacció. sols. Esteu una mica sols. Sí, ens tenim l'un a l'altre i poc Per més. això hem fet el podcast, per No veure enyoreu, si algú més ens parla. enamorar-vos. Tinc unes ganes de sentir una xispa. Uà, jo ara en això estic... Mira, Bueno, No hi ha temps, no hi ha Pues temps. en canvi, sisplau. Vinga, ara l'Aina ho matarà. Vinga, va. Vinga, va. Ai, un moment perquè me matareu en el micro este. Doncs fins aquí el quart diagnòstic. Aquesta ocasió amb l'Aina Griso. Ens hem pogut endinsar en el seu món i ens ha quedat clar que està viva, causada clarament per l'amenaça de la mortalitat. Esperem que us hagin vingut ganes de viure i de continuar vivint. Si la voleu seguir escoltant, la podeu seguir a les xarxes. Ainukituki, a l'Instagram. I TikTok? No l'utilitzo. Twitter? Mentidera. No és que no penjo res, no vull que em segueixi la gent al TikTok. Vale, això és una altra cosa. Twitter, Ainuki7, però bueno. Vols deixar teu... Míriam, No cal. Sobretot, donar les gràcies al DJ i al Lenin pel seu suport incondicional. El diagnòstic ha estat. Esperem que hagueu gaudit del diagnòstic. Ens podeu seguir a les xarxes i descobrir en el món de qui ens endinsarem en el proper episodi. Fins aviat! A veure, vinga, va, anem a dinar. M'estic morint de gana.